the sky. Please tell us why you had to hide away for so long. Benvinguts al l'Art en els Pinzells, el podcast on parlem amb els artistes més emergents i més importants i coneguts d'aquest segle XXI. En aquest cas ens trobem amb Guillem Miramel de la Cruz, o més ben conegut amb el seu pseudònim Garnacho. I primer de tot volem saber qui ets i d'on vens. Bé, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies per invitar-me en el teu podcast L'Art dels Pinzells. A tu per vindre també. Sí, crec que és un honor estar aquí perquè representa per la meva imatge personal que estic creixent. I bé, tots estem molt orgullosos d'estar aquí i avui us explicaré una mica la meva història i les preguntes que tingueu a dir-me. Doncs jo soc Guillem, vinc d'una família amb els recursos econòmics molt baixos. Doncs ho hem passat molt malament durant tota la vida perquè la crisi financera del 2008 doncs, ens va afectar molt i bé, i el passat també va ser dur, però crec que ara hi estem remuntant i les meves obres doncs, últimament s'estan venent molt cares, més endavant ja parlarem de l'obra més cara que he venut. Bé, i això, doncs vinc d'una família molt pobra, ara visc a Altafulla, una ciutat amb la costa molt bonica, i crec que estic molt bé ara mateix. Crec que tenim unes preguntes preparades, no? Sí. Vale, Si us vols. explicaré... No vols explicar res més sobre tu ni sobre la teva infància? Bé, no, després, si tens alguna pregunta, doncs ja... Sí. Primer de tot ens interessava saber el teu pseudònim Garnacho. Bé, Garnacho, no sé si ho sabreu, però és un jugador de la Premier League. El coneixes? El Manchester United. Sí, juga al Manchester United i bé, ha sigut el meu ídol des que vaig néixer. Crec que és un jugador molt bo i sempre ha tingut el cabell així de color blanc i jo doncs, m'he volgut identificar amb ell perquè és un gran referent a la meva vida i per això doncs, em dic així. Bé, aquest és el motiu per què em dic Garnacho. Al carrer doncs, no em coneixo com a Guillem, sinó com a Garnacho. D'acord. Ara que ja sabem d'on vens, qui ets i el teu pseudònim, ens agradaria saber de què es fas el teu art. Bé, jo el meu art doncs, crec que el divideixo en dues etapes. Tinc l'etapa fosca i l'etapa d'ara que veig les obres i tot. Què vols que faci? T'explico primer la primera o primer la segona? Bueno, primer de tot ens agradaria saber en què es basa actualment i després ja conèixer d'on vens i el teu passat. Vale, em sembla bé. Bé, per si no sabeu, jo he creat una nova tendència d'art que es diu l'art tecnològic. És un tipus d'art doncs, que puc pintar quadres, però el que faig realment és construir quadres amb peces noves, o sigui, llums, cables, cortocircuits, i després utilitzo una nova eina que és pintura electromagnètica que s'il·lumina amb un corrent elèctric. Bé, juntant tots aquests materials, doncs vaig arribar a crear un quadre. Què passa? Que això ho vaig crear fa 3 anys, quan teníem 20, ara en tinc 23. La meva primera obra doncs era així una mica nyap. Però què va passar? Doncs que vaig anar aprenent i a millorar les meves tècniques i al final doncs, vaig arribar a crear quadres que la veritat val molt la pena veure'ls perquè tenen la pintura així de diversos colors, vius sobretot, i que reflexa molt bé el que es vol dir en el quadre, el missatge principal, perquè com que està il·luminat i es veu bé la llum, doncs crec que es veu molt bé. No és per tallar-te, però sona interessant tot el que dius, però per fer aquests quadres tu coneixes una mica el món de l'electricitat, de Sí, bé, jo, la doncs... informàtica... Sí, o sigui... Vaig estudiar alguna cosa. Bueno, aviam, jo a 16 anys era, diguem, un fracassat de la vida, perquè més endavant t'explicaré la meva història real de lo que t'he dit, de les dues etapes i tal. Crec que sí, no, jo vaig tenir un passat fosc. Què va passar? Doncs que em vaig haver, la meva mare m'obligava que havia d'anar a algun lloc a treballar o a estudiar o alguna cosa, perquè no podia estar tot el dia al sofà sense fer res i fent les coses que feia, que més endavant t'explicaré. Bé, què va passar? Doncs que em van posar a un curs un cicle d'aquests de grau mitjà. D'informàtica, no? Sí, d'informàtica. I doncs allí vaig aprendre les 4 coses bàsiques d'electrònica i un dia un professor, en Joan Miquel, un bon profe, doncs em va dir que existia un tipus de pintura que amb circuits elèctrics s'il·luminava. I ell se'm va encendre la ment i va ser quan vaig començar a crear als 20 els quadres. Vaig estar 2 anys
O sigui, la meva etapa fosca, però quan se'm va acabar perquè es van pillar, Quan van durar una mica les èpoques? uf, O sigui, la teva carrera en quin any comença? la meva carrera va començar als 20 i ara tinc 23. Entenc que la teva carrera acaba de començar i que bueno, encara ets jove i tens molta projecció i molt futur. Per això et vull dir que ets un dels artistes que crec que té més projecció i més futur, t'ho dic de veritat. Però, bueno, no sé què penses tu d'aquest tema. Em fa molt de respecte parlar sobre aquest tema perquè és que crec que actualment hi ha molts joves emergents amb molt de futur. Em podries dir algun nom? Sí, no, aviam. Aquí a Tarragona, si et dic la veritat, no hi ha cap, però, per exemple, a Espanya hi ha un tio molt bo. Em podries dir. Com es diu? Sí, no, el magnesi, magnesi, jo no dic el magnesi, però dic magnesio, el magnesio 3-2, no sé, té un nom així. I fora d'Europa, bueno, hi ha un tio superbo que crec que en té 25, que és de Ilkay, és un tio boníssim que ojalà conèixer algun dia. Però bueno, Ilkay i Magnesio estan a la meva altura, crec, però bueno, jo aquí a Catalunya crec que soc el millor. O sigui, no és per ser egoista, però crec. També tinc una pregunta. Sí. Tots els artistes us coneixeu amb els pseudònims o això Sí, depèn de la sí, o sigui, completament, o sigui, si a vegades fem festes i no ens coneixem pel nom, o sigui, jo a vegades estic allí en una festa i no sé que no em sent nom de gent. Vaig dient, tu, tal, no, però no, a mi em coneixen com Garnacho i jo soc Garnacho, saps? Per exemple, si vingués Ilkay, que ojalà, pues le diria, què tal Ilkay, però no. Res, clarament Sí, no. sí. Diria hello, però no. I bueno, ara ens podries també explicar la teva part, el passat. O el passat. Entenc que per tu potser és una mica fort o t'agrada Sí. mal parlar, però bueno, és perquè ho sàpiguen. Sí, no, aviam, jo perquè millor així ara bé, però crec que el meu passat és dur. Jo doncs vaig caure en la tentació de les males companyies, o sigui, vaig tenir males companyies quan era petit i doncs el passat doncs, va ser dur. Bé, jo vaig començar... Bueno, a mi em van enganxar, vale? Pintant un tren, però la història és... Grafitis, no? Sí, és dura, perquè bé, jo era un crio, tenia 15 anys, crec, o així, i va ser un de la classe que crec que havia repetit 2 vegades, i em va dir, tu, no sé què, i vaig dir, no sé, què passa? I em va dir, vols anar a pintar un tren? I vaig dir, què? No sé si anem a pintar un tren, et donem 50 euros i ja està, i així cada dia. Bé, els 50 euros mai vaig voler arribar a donar. Però què va passar? Doncs que en el passat fosc, o sigui, per pintar un tren, hi ha diversos rols, hi ha 5 rols, ¿vale? Hi ha els que vigilen dintre de les vies, els que pinten, els que porten el material per pintar, i finalment hi ha el cabecilla, el jefe, que és el que està a totes les bandes organitzat. Bé, el nivell 1, que és el més fàcil, que és el que em van dir, era d'anar a vigilar doncs, sí, venia la policia d'això. Bé, doncs el primer dia vaig anar així, vaig anar a vigilar i no va anar ningú i va pintar el tren i acord. I doncs em va agradar, la veritat, o sigui, enganxava. Però la gràcia de pintar un tren, que és l'adrenalina... Sí, l'adrenalina aquesta de que no em pillaran, que no m'enganxaran. Què passa? Que el primer dia vaig anar només a vigilar, però ja em va agradar. Però no té cap mena de... No, o sigui, després quan veus passar el tren, perquè et quedes el dia següent, quan arrenca el tren, perquè no Clar, veus l'obra que has fet. Sí, veus l'obra que has fet. Podríem dir obra perquè, a veure, Bueno, sí. és una malifeta. Sí, i després ve la gent... Bueno, aviam, jo no crec que és una malifeta, jo crec que és una obra. O sigui, tot el que està pintat al carrer és una obra, per mi. Però també hauries d'entendre que, per exemple, tu tens una casa i t'ha pintat Bé, el que sigui, tu. sí, o sigui, material privat sí, pot ser que sigui... estigui Un molt bé. tren, Però jo que és sigui públic. públic, tampoc. Bueno, No jo... és necessari, però bueno, són punts de vista. Sí. I va ser el meu passat aquest. Vale, què passa? Que el fort va venir ara, que va ser que doncs, vaig arribar, doncs vaig estar un any, 2, i quan vaig tenir 16, que la mare no sabia venir mon pare tampoc, doncs va ser quan vaig arribar al nivell 1, o sigui, a pintar els trens. Allò sí que em vaig inspirar a pintar i així. Com vas conèixer més les Sí, tècniques? sí. Jo estava a classe i l'únic que feia era agafar un paper i dissenyar grafitis per pintar els trens. O sigui, tu ja des de petit ja tenies la idea, des que aquest nen t'ho va dir, de... Sí. I bé, què passa? Doncs que jo estava tot el dia pintant a classe, grafitis, a les taules, als papers, i després a vegades, si em donava temps, es passava en gran al tren. Què passava? Doncs que m'agradava molt, i tenia el meu grupillo, vaig arribar a ser el meu grupillo, que era un grupillo meu, i al final doncs, vaig crear el meu grup i anàvem cada dia a pintar trens per la nit i tal. I al final vam arribar a anar, crec que a Girona a pintar trens, o sigui, ja quan vam pintar tots els aquí
vam anar per pobles així a buscar més trens per pintar, o sigui, imagina. Sempre fèiem la nostra firma típica, que era una G amb una ratlla, que era la típica meva de G de Garnacho, i això, doncs em va agradar molt. Què va passar? Que em van pillar. Em van pillar perquè és que al final crec que vam pintar, em van detenir, que va sortir per, no sé si et sona, que va sortir per TV3. La veritat és que ara no. No, bueno, no, clar, fa anys. Però sí, crec que em van detectar que vaig pintar més de 116 trens, o sigui, sí. La veritat és. Sí. I això, va pillar el dia de la policia i van acorralar, els del grup van marxar i a mi em van deixar allí sol, jo i l'Ignasi, que ens van pillar. I bé, això, ens van pillar i ens van portar al calabozo. Que, no, és que ara fa gràcia, sí, ara pots riure, però estàs allí i no ens rius. Sí, bé, i això, doncs un dia, això és el que estava dient, que em van pillar el tren i em van pillar a mi i a l'Ignasi i els dos acorralats, els del grup van marxar i la policia doncs, van venir els Mossos, ens van fer un sàndwich i ens van agafar, ja passa que ens van portar a presó, bueno, al calabozo aquest, com sigui. No t'ho recomano aquesta experiència mai. No, a ningú, no? No, espero que mai ningú caigui en aquest passe que vaig tenir jo. Però això, doncs em van portar allà al calabozo i bé, em va caure 6 mesos de presó i més de 5.000 euros de multa. Hòstia. Sí. I encara ja ho has pagat o...? Sí, ho vaig pagar, bueno, ho van pagar meus pares i ja fa anys, o sigui, fa des dels 20 anys que els vaig soplar la deuda aquesta que tenia amb els meus pares perquè és que ja jo les hores que venc ja superen les 6 xifres ja. Ara parlant dels pares, quan vas decidir fer aquest canvi, dedicar-te cap a l'art, els teus pares t'van ajudar a acompanyar o els hi semblava una mica atrevit? Em sembla molt bona pregunta aquesta, perquè al principi doncs no m'acompanyaven. Perquè clar, ells tenien la meva idea, o sigui, ells em veien l'idea, aquest tio, el meu fill ha sortit com un fracassat, perquè evidentment jo també em sentia malament, perquè... Inútil, no? Sí, clar, els meus pares sí. Què passa? Doncs això que em van dir... Bueno, els vaig dir, la meva idea que vaig tenir als 20 anys estem parlant, o sigui, vaig estar 2 anys sense fer res, o sigui, fer el cicle aquest. Doncs em van dir, no et fiquis en aquest món perquè pots acabar malament, o sigui, a saber les idees que devien pensar uns pares de mi. Que jo també, si hagués sigut al revés, jo també hagués pensat. Bueno, és per no tallar-te. Creus que aquest món de l'art té moltes sortides o per això la gent potser no confia tant? O sigui, no té sortides, però és com els futbolistes. Molt pocs arriben i si arribes... Has de tindre talent o molt d'esforç? Sí, o crear noves coses, com jo. I va ser això, el que dic, vaig crear aquests quadres i... Aquests quadres tecnològics, no? Sí, aquests quadres tecnològics i vaig vendre el primer ja per 100.000 euros. O sigui, vaig sorrar el primer dia. Sí. No, fa gràcia. Què passa? Doncs que la gent, doncs, en l'aula que estava no sé, un tio que tenia 10.000 seguidors a Insta, a penjar a Instagram i les xarxes socials avui dia, i la gent va dir, hòstia, està xulo això. Què passa? Vaig dir, bueno, doncs me va arrencar i me va començar a pintar. I vaig començar a pintar, cada vegada més. Vaig començar a vendre's primer a casa, però clar, es venia cars, ja de 100.000 euros pujava. I al final vaig arribar ja a les grans subhastes espanyoles que es fan un cop a l'any. I he arribat a vendre ja quadres amb 6 xifres. I quin és el quadre més car que has vengut? Bé, el quadre més car que he vengut el vaig vendre l'any passat a la subhasta espanyola d'art A Madrid? Sí, a Madrid, el 2023. I vaig superar 6 xifres. La vaig vendre per 350.000 euros i molt bé, molt orgullós. I com era el nom? Ens pots donar una mica Bé, d'informació sobre ell? no mai li poso, no, perquè crec que és el comprador que la bateja com vol, l'obra. Bé, l'obra, doncs, és... O sigui, tu esperes que el que compra vegi el nom o el que li transmet aquell quadre? Sí. Bé, l'obra medeix 1,20 m de llarg i 60 de... Metre 20? Sí, d'altura. És rectangular i bé... Podries dir que és com aquest, una mica lateral? Sí, és de l'any la veritat. A veure si ens portes algun dia algun quadre dels teus. No, perquè crec que... No, perquè pesen molt. Perquè Nosaltres tirem el transport, que sí. Bueno, sí, algun dia sí. Però sí, home, tindràs aquí. Bé, l'obra, doncs, era un quadre com aquest que està veient i doncs representa l'espai. O sigui, és tot negre i hi ha puntets que simulen les estrelles perquè de petit doncs veien
el cel per la nit i veia tots de puntets, amb un puntet més grans que són els planetes i això. Il·luminats, no? Sí. Amb aquest... Vale. Sí. O sigui, un enfocament de la teva infància, també, és això. Sí. O sigui, que sí que transmet coses, però també vols que li transmeti a les altres persones. Totalment, sí. I finalment, l'última pregunta, i ja per acabar, és quines idees tens pel futur? Bé, jo crec que la idea principal, o sigui, una idea que tinc clara a fer, és fer col·laboracions amb altres artistes. Internacionalment, Sí, nacional... com Lil Kai, com havia dit abans. Crec que pot ser molt bona idea, perquè podem ajuntar dos tipus d'art Sí, diferent. tipus d'art Quin té? Bé, ell té un art que no és molt conegut, però és superfamós i crec que només el fa ell. Fa obres amb la natura i la tecnologia també, i fa O coses... sigui, els dos teniu una mica d'idea d'això de la tecnologia. Sí. A tu no et sona? No, la veritat és que no estic més a nivell nacional. Ja. Bé, doncs sí, fa coses superboniques. O sigui, agafa fulles, o sigui, per exemple, aquestes fulles aquí al davant, i no sé, les transforma en formes animals, i fica llum, molt xulo. I bé, això és el meu futur, i després també el que vull fer és arribar a vendre obres que superin les 8 xifres. No les tens. Aspiracions potser Sí, molt però grans. això d'aquí uns anys. Ja he començat per les 6, aviam si puc arribar més. O sigui que tens moltes idees i molta motivació per seguir endavant. Sí. Doncs aquí acaba el nostre podcast. Esperem que us hagi agradat molt. Un plaer que hagis vingut, de veritat t'ho dic. És vostre, I bueno, desitjo la millor sort en el teu futur i en tota la vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, que acabo de fer. No sé què hem de fer.